com perquè una cosa pugui tenir èxit o no. És una tasca important, fosca, que sempre és necessària que algú la faci. T'has d'oblidar de les coses del dia a dia, de les obligacions personals, familiars, laborals. No és que te n'hagis d'oblidar, les has de tenir en compte, però sí que hi has d'afegir aquell plus, aquella... Per llocs no prou adequats. Jo el que diria és que hi ha gent que ha d'ativar del carro, però hi ha gent que ha de marcar el camí. I en aquest sentit crec que estem per marcar camí i això és cosa de tots, és cosa a nivell individual, a nivell col·lectiu i en aquest sentit a l'assemblea, la xarxa Vic Decideix és una tasca col·lectiva. Cal una sèrie de coses, no? El primer és que hi ha d'haver rigor, ha de ser seriós i tan professionals com puguem ser. El que deia és que quan es munten unes eleccions hi ha una conselleria d'Interior, un ministeri d'Interior que és qui munta aquestes coses. Nosaltres d'alguna manera el que faríem seria suplir això. Hem de procurar que sigui molt participativa, hem de moure tota la xarxa associativa. Hem fet allò d'enganxar. Estem parlant de democràcia, per tant, el tema pedagògic ha de demostrar que la democràcia és un punt molt important i que és la societat civil qui ho ha de moure, són les entitats i les persones. No treballem per encàrrec de ningú, ho fem nosaltres perquè volem i perquè ho volem fer i perquè ho decidim. Una xarxa, el nom seria Vic Decideix, seguint la línia marcada a l'assemblea de l'altre dia, d'Osona Decideix, Vic és una part d'Osona i decideix a la mateixa mesura que tota la comarca. De quina manera, que serien els responsables d'organització que ja s'han votat i que heu agafat el compromís, de quina manera es pot treballar, la meva pregunta anava en el sentit de quina manera es pot treballar en que tots els col·legis i totes les organitzacions de la ciutat de Vic s'apuntin en aquesta història. De municipis que han aprovat la consulta i que estan endegant plataformes i demés, si és que realment la situació està preocupant com deies fins ara o simplement amb que hi hagi una empanteta ja tiraran, perquè si un segon arenys i no anar més enllà pot ser una mica trist. Bàsicament hi ha una àrea econòmica, hi ha una àrea de premsa, una àrea de comunicació de tot el projecte i que deia abans el Tati que aquí la comunicació és extremadament important, una àrea logística que vol dir tenir totes les infraestructures i tots els estris i paperetes necessaris per poder-ho fer. Només es fan febles, sense precipitacions, això sí. Però si no ens hi posem, no es farà mai. Això és el que hem de procurar. Per ser nou que hem d'avisar les entitats, tot ho tenim previst, però de veritat que avui jo estic molt content de la colla que som, de tanta gent que som, involucrats en aquest projecte, i llavors si tots ens anirem una mica, crec que això és possible. Després, avisarem a les entitats, evidentment, avisarem als nouvinguts, evidentment, avisarem als partits polítics, avisarem a tothom, que tothom sigui partícip, però avui penseu que és molt embrionari i quedo operat amb la gent que som. Gràcies. Important el repartiment de tasques, jo demanaria a la mesa que torneu a posar el PowerPoint on surten totes les tasques i que la gent vagi mirant quines són les que li van millor i que es comenci a pensar i que ho vagi apuntant en el paper mentre les altres anem parlant o no. D'acord? Més aixequem la sessió.